Ziganda, amb este remat sobre la campana, donava l'últim esglai a la parròquia blanca. I aquesta nit a Mestalla es va patir fins al final. Però abans havien passat moltes coses. Una, que ja no és notícia, el bon ambient que una vegada més es va viure a Mestalla. Altra, que l'himne comença a arrelar entre l'afició. Ja en el camp es va veure que Henkes no s'havia perdut el partit de dimecres. Conseqüència, només un davanter, Ziganda, en l'11 inicial de l'Atlètic. Els primers minuts van ser prou avorrits, no tant per Camarasa, que es va despertar pronte gràcies a la balonada de Ziganda. Potser això l'ajudara perquè el de Rafael Buñol torna a ser un dels destacats. El protagonista de la nit van ser les jugades a baló parat. Garitano va ser el primer a intentar-lo, per 2 vegades. La segona arribarà després que Sempere passa més passes dels necessaris. García Aranda no ho va dubtar i va assenyalar llum indirecte. Ho veuran més clar en aquesta altra presa. Sempere no sap què fer amb la pilota i al final falta dins l'àrea valencianista. El llançament, com ja hem dit, el va fer Garitano massa alt. El València no estava jugant bé, estava notant l'esforç de dimecres davant el Karlsruhe. La primera oportunitat no arribava fins als 20 minuts. La pilota acabarà anant a Álvaro, que força un córner. Prèviament, García Aranda s'havia menjat la clara falta de Carlos García sobre Ginés. I a la treta del córner, Pénez estigué a punt d'aprofitar l'errada de València. El porter basc tornarà a errar en esta jugada. Després, València seria el millor del seu equip. I esta falta sobre Giner, ara sí assenyalada, donava la primera ocasió a Mijatovic per deleitar al públic amb els seus llançaments. Així veuran novament el llançament de Mijatovic i la parada de València en 2 temps. Matías Rubio, com ja saben, debutava a nit en el primer equip. Qui també ho sabia era García Aranda, que no es va tallar en treure-li la primera targeta en la primera divisió. Tot i això, el chaval va cumplir. Bueno, la verdad es que al principio del partido, pues lo normal, ¿no? Los nervios de principio de partido, pero vamos, conforme ya empieza el partido, pues los nervios ya los vas perdiendo. Al minut 31, primer esglai de consideració. Julen Guerrero rematava al pal. Casi con el hombro, ¿no? No llegar con la cabeza, me tiré ahí como pude, la pegué con la parte de atrás, con la espalda y lentamente parecía que entraba, pero no entró al final. I com passa sempre al món del futbol, del possible 0-1 es passa al 1-0. Mijatovic era caçat per Andrinua per darrere. I Lugo, magistral, feia l'únic gol del partit. Així es va veure el gol de Lugo a ras de camp. Y ahí muy cómodo para la pierna izquierda, como soy zurdo, pues una situación muy cómoda para mí. Dit així, sembla fàcil. La segona ocasió clara de l'Atlètic també va ser per Julen, ara xutar massa alt. I abans del descans, Mijatovic continua la seva particular pugna amb València, sempre a valor parat. Amb l'1-0 s'arribava al descans. La primera jugada de la represa va donar esperances a l'afició.
València tornava a jugar com dimecres passat. La combinació entre Fernando, Tomàs, novament Fernando, i al final Lugo, que no podrà superar l'eixida de València. Però va ser una il·lusió, perquè a partir d'aquest moment el València començà a recular i l'Atlètic a crear ocasions. L'eixida al camp de Galvez primer el desitjat no va canviar el signe de l'encontre. I al minut 10 la cabota de Ziganda eixia fregant el pal. Al 13 i després de l'espectacular falta de Tomàs sobre Valverde, Carlos García errava en una situació molt pareguda. El migcampista estava sol, però no va encertar en el seu remat. Deu minuts després, i en la millor jugada de l'Atlètic, Julen jutava massa creuat. I d'esta manera s'arribava al major esglai del partit. Garitano, completament sol, enviava el travesser. Bueno, sí, quizás ha sido la ocasión más clara que haya habido en todo el partido. Un centro de Andoni Lacabé y un remate que creo que iba bien dirigido, pero quizás un poquito de mala suerte de que haya ido al palo y luego el rechace haya ido quizás un poquito lejos, ¿no? Entonces ha sido una buena ocasión, quizás la más clara de todo el partido, pero hay que saber también rematar al contrario cuando está un poco herido, ¿no? Garitano té raó, perquè en aquests moments el València estava contra les cordes. Només Pénez era capaç de retindre un poc el valor. I és que disfruten amb el que és capaç de fer el búlgar amb una pilota als peus. L'equip d'Iding va reaccionar un poc al final. Aquesta eixida de Galvez estigué a punt de costar-li el segon gol a l'Atlètic. Vol arribar a Camarasa. I al final serà Garitano qui remate contra la seva pròpia porteria. Garitano es va quedar amb les ganes de fer un gol a nit a Mestalla. Això que ho intenta en les dues porteries. Mentrestant, Pénez continuava sembrant el pànic en la defensa basca. I Andrinua no dubtava a parar-lo de qualsevol manera. Una falta que dona pas a l'últim capítol de la lluita amb Mijatovic-València. Això sí, esta vegada el porter compta amb la col·laboració del pal. I ja en temps de descompte, Lugo disposava de l'última ocasió per al València. Mijatovic li posa el baló i Lugo erra en el seu remat. La verdad es que si no había nadie alrededor mío, pero vamos, quería chutarlo muy rápido, además me putaba muy bien, aunque tenía que estar con la pierna derecha, pues no estaba preocupado. Y como ya te digo, el balón botaba bien, lo que pasa me parece que me resbalé un poco con las piernas izquierdas y no pude meter bien el balón. Pues bueno, hombre, no se puede meter toda La darrera oportunitat de Ziganda no va servir perquè el seu equip evitara la tercera derrota consecutiva. Nosotros hemos perdido tres partidos siguientes y
y con las mismas características y como hoy, y ahora estamos jugando bien, pero falta la finalizar de las jugadas, y como hoy, como en semana pasada y como en Logroño. Y tenemos que cambiar inmediatamente. Al final, victòria mínima per a un València que continua al capdavant de la classificació.